jornades com les que estem fent avui aquí a Verges són totalment necessàries. El municipalisme republicà, rupturista, s'ha d'aprendre, s'ha de formar, ha de preparar-se per fer els municipis, com ja han estat sempre aquí a Catalunya, una fortalesa, i avui tota la gent que està participant ho està fent de manera molt activa, proposant, preguntant, i realment això ens fa avançar com a país. Des de la xarxa per la sobirania energètica ens ha semblat molt important participar avui, perquè hi havia molts actors del món municipal amb ganes de transformar diferents àmbits essencials per la vida, un d'ells el model energètic, i també com això es connecta al model de gestió de l'aigua, el model també d'ordenació del territori i diferents actors que estan posant al centre la defensa d'aquests béns comuns i de fer-ho de manera el més participada possible. Bé, estem molt contents de venir a aquestes jornades des de Vilamajor. Veníem amb la intenció d'explicar les nostres experiències i a la vegada aprendre de les experiències d'altra gent i dels seus coneixements. I la veritat és que l'objectiu no podem dir més que està complet. Tot això ho hauríem d'anar fent molt més sovint del que ho fem i compartir totes les nostres experiències.